lògicament tots els grups hi hem estat d'acord, que l'estació de Torelló, al moment si hi ha canvis a el que és la xarxa ferroviària, doncs és l'estació d'Olot i de la Garrotxa. No? Fa uns 3 anys va venir, els amics del tren van fer una trobada al Consell Comarcal, la qual va assistir l'alcalde de Torelló i es va comprometre que ells tenien el seu programa doncs, de govern, l'arranjament dels accessos per anar a l'estació de Torelló, també el fer uns aparcaments molt més grans per l'estació de Torelló i tota una sèrie de sinalitzacions que informessin els ciutadans que no eren de Torelló, doncs on estava l'estació. Bueno, doncs després d'aquests 3 anys no s'ha fet res i per tant jo demano si el senyor alcalde d'Olot o l'equip de govern ha fet alguna gestió perquè això estigui endavant, perquè lògicament és una estació que utilitzem molts ciutadans d'aquesta comarca. Em van parlar, vostè, jo vaig explicar que això ho havien parlat fins i tot amb en Pere Macias, la necessitat de fer una moció entre tots per fer que l'estació de Torelló, el que passa que té una urgència relativa perquè de moment estan discutint aviam si desdoblaran algunes línies en relació al tren d'Olot a Vic i no fins a Torelló. El tren de Torelló encara va una mica més endarrere, potser si fem els Jocs Olímpics. Barcelona-Vic, perdó. Si poguessin fer molts Jocs Olímpics, doncs lograrem aquest desdoblament de tot això, que és una inversió molt gran. Jo també estic d'acord que l'estació d'Olot en els trens en relació a Barcelona ha de ser Torelló, però ha de ser Torelló quan estigui la via desdoblada absolutament i per tant el que això està parlant, que em va explicar en Pere, de que de Vic probablement si l'obren desdoblada a determinats llocs hi haurà un tren a Barcelona cada 15 minuts. Algun que pararà més i algun que serà més directe i que això realment ens facilitaria. Ens agradaria que pogués ser Girona, però el fet de tenir l'estació al centre de Girona ens allarga una mica més el desplaçament que no passin a Torelló, que en 20 minuts podem ser allà. Estem absolutament d'acord, el dia que vulguin ens posem d'acord i demanem, fem aquesta moció i la presentem, n'hem parlat, eh? El que passa que l'urgència específica de la moció de l'estació del tren de Torelló doncs de moment no estan parlant del desdoblament Vic-Ripoll, que seria molt important, i Torelló està en aquesta fase, estan parlant del desdoblament Barcelona-Vic i sobretot de tota l'àrea de Granollers, em penso que així hi ha zones on és absolutament impossible, en fi, el funcionament, diguéssim, les inversions que han fet en el tren, doncs necessiten molt més esforç perquè això sigui efectiu.